cert que es vagin incorporant. Ja són moltes les activitats que la plataforma Stop Karting ha dut a terme per conscienciar les dues poblacions afectades pels aspectes negatius de l'establiment del karting internacional. Presentacions, tallers de pancartes i manifestacions, tot per aconseguir més seguidors a la campanya. Llavors nosaltres pensem que l'indret que han triat no és el més adequat. Pensem que aquest tipus d'instal·lacions han d'estar fetes preferentment en zones, per exemple, de polígons industrials on no hi ha habitants a prop, ben comunicats, on no molesten els sorolls, i pensem que aquí el Pla de Morató és el lloc menys adequat. El projecte del càrting, pel seu compte, segueix endavant a un ritme frenètic des de l'Ajuntament, ja ha quedat aprovat provisionalment. Les pressions econòmiques venen molt des de dalt, estan molt implicats en aquest projecte des de dalt, estan fent uns terminis, estan anant molt ràpids amb les resolucions, cosa que mai s'havia vist. Ens agradaria molt que aquesta rapidesa per aprovar plans també fos igual de ràpid quan necessitem una escola i s'ha de construir ja, o quan necessita un hospital. Aquí no, aquí estan anant rapidíssims en aprovar coses sense adonar-se de la gravetat dels fets. La plataforma que intenta aturar el càrting assegura que necessiten més implicació dels ciutadans per arribar a assolir els seus objectius mitjançant la pressió popular. Sembla mentida, però hi ha gent que encara no té informació sencera del tema. I seria molt lamentable que passi com altres coses, que en principi la gent es queda molt passiva, i només quan veu ja construït el càrting i els sorolls, llavors sí que es començarà a mobilitzar. No, no, cal mobilitzar-se abans per evitar els efectes d'aquest càrting, d'aquest circuit internacional.